L'Orfeó Català i el seu exemple es va projectar per tot Catalunya i va despertar l'interès dels sarrianencs que van voler-ne crear un. Va ser l'any 1917 quan l'Institut de Sant Josep es va convertir formalment en l'Orfeó Sarrianenc per decisió dels propis socis. L'evolució del centre sempre ha anat de la mà de la creació del teatre. Jacint Torner el va reformar l'any 1927 inspirant-se en la reforma que el seu fill feia en el Teatre Romea seguint un estil italià. També es va crear un bar al costat del teatre que amb el nom del Cafetí va esdevenir un veritable local social i de trobada molt popular.